Hola, bona tarda de nou. Després d'aquests 2 dies d'aturada tornem a començar amb el que, n'hem batejat una miqueta. Un dia menys, un barri més, i ara que sembla que el confinament es pot allargar uns dies més encara, doncs he decidit començar aquesta setmana amb els barris que estan situats a l'esquerra del Ter. I començaré per Germans Sàbat, que és el barri origen de tot el creixement que després es desenvolupa en aquesta zona de la ciutat. El barri de Germans Sàbat neix, com molts de vosaltres sabeu, amb 227 casetes d'uns 48 metres quadrats que construeix el Patronato de la Vivienda. S'inauguren a l'any 58 i de fet hi ha un llibre que ara us en parlaré que explica una miqueta del naixement i desenvolupament d'aquest barri. No el tinc a casa, per tant no us el puc ensenyar ni l'he trobat en digital per poder compartir, però sí que he trobat perquè l'any 2008 vàrem celebrar els 60 anys i els veïns i veïnes em varen regalar aquest pin on es veu el pozo que varen fer 10 anys abans, el 2008, quan celebraven els 50, que és també quan s'edita aquest llibre de l'Ajuntament de Girona. Se n'editen diversos, però jo us deixaré de referència aquest llibre, que tinc aquí una part del pròleg fet per Quim Nadal que us volia llegir. El llibre es diu, el títol Germans Sàbat 50 anys, de poble, 1958-2008, i en el pròleg Quim Nadal diu: Germans Sàbat és la llavor d'una nova ciutat i d'una nova societat construïda sobre els pilars de les velles lluites democràtiques i cíviques i desplegada en plenitud de cohesió social i ciutadana. Germans Sàbat és un model i un exemple. I acaba amb un paràgraf que m'ha agradat especialment també, o que m'agrada, que diu: em venen al cap noms i imatges, dinars al menjador de l'escola o caps d'any primer al menjador de l'escola i després a la llar d'avis, homenatges a la bellesa i molts amics i amigues que m'han donat la millor lliçó política de tota la meva vida i els que he volgut correspondre sempre amb un reconeixement explícit per la seva fidelitat a les llibertats col·lectives individuals. Això és el que va ser Germans Sàbat en el seu origen i el que continua sent ara en aquests moments. I us deixo el link d'una exposició virtual que podeu veure, que també es va elaborar a l'entorn d'aquesta celebració dels 50 anys. Molt bé, doncs com us deia, Germans Sàbat neix d'aquestes casetes que varen ser habitades per persones que venien de l'infrahabitatge, del barraquisme i que per tant tenien molt impregnat la lluita constant per la millora de la seva vida i de la seva comunitat. Per tant, quan arriben, el primer que s'asseguren és aquest sostre, però molt ràpidament comencen la lluita per millorar els serveis del barri, i això dura fins als primers anys d'etapa democràtica del govern de Quim Nadal. I de fet, si pregunteu a la gent gran del barri, us diran que d'allò que se senten més orgullosos és de l'escola Bressol, perquè la varen construir ells mateixos amb les seves mans, maó sobre maó. Per tant, de Germans Sàbat cal destacar la seva gent gran i la llar de jubilats, que està rodejada d'aquest grup de casetes blanques que és Germans Sàbat. Més endavant, amb altres barris, ja us parlaré d'altres entitats, però avui em centraré en la llar de jubilats. Tenen una sèrie de celebracions molt presents i que repeteixen any rere any. El Carnaval, per suposat, de l'esquerra del Ter. Tenen també el Veranillo del Membrillo, que és una celebració que fan a l'entorn de les primeres setmanes d'octubre, i us en deixo algunes imatges on tinc fotos amb algunes dones valentes i lluitadores que han també tingut el seu treball i la seva presència en el barri. I tenen la desfilada de vestits de paper, que només la veiem en aquest barri i a Girona Est, a Vilarroja. Per tant, us en deixo unes imatges perquè és molt característic. De fet, per tenir, tenen fins i tot una tuna que us en deixo una imatge i potser reconeixeu algun dels seus integrants perquè és una persona ben coneguda tant a l'Ajuntament com en el barri. I queda encara una altra celebració, però que la volia tractar a part,
que és un dinar anual que fan el mes de maig, que és un dinar homenatge de la família Roca a la gent gran de Germans Sàbat, perquè no es pot parlar de Germans Sàbat i de tot aquell sector si no es parla de la família Roca. De fet, ells presumeixen que són el barri on tenen el millor restaurant del món i no s'equivoquen. Doncs en aquest dinar homenatge, la família Roca els obsequia amb un dinar esplèndid, per suposat de la mateixa qualitat que menjaríeu en el seu restaurant. I us deixo algunes imatges. Vaig tenir l'oportunitat i la sort de ser-hi quan es complien 50 anys d'aquest dinar, i n'hi ha d'altres anys, ja ho veureu. I veureu també una fotografia de la junta que organitza i que ajuda a organitzar la família Roca aquest dinar, i veureu una persona que sabeu que per mi és especialment important, però que sobretot ho és per Germans Sàbat, i tampoc es pot parlar de Germans Sàbat sense parlar d'en Pepe Guerrero, un d'aquests primers lluitadors al barri i que va ser regidor de l'Ajuntament de Girona i culpable de que molts d'aquests serveis fossin realitat en el barri de Germans Sàbat. El futur de Germans Sàbat i de fet del sector, a partir d'aquelles 227 casetes va creixent el barri a través dels polígons d'Omeny, Mascatofa, Torres de Taialà, i es va allargant a través de Fontejau també, i crec que aquest és un creixement molt equilibrat que s'ha de posar com a exemple d'allò que tant de bo hagués passat en altres zones de la ciutat. Molt probablement va tenir a veure amb la millora del pont de la Barca i també amb aquest esperit de lluita i de superació de les persones que varen iniciar el barri i la seva extensió. Però en aquests moments tenim un sector, jo crec que molt equilibrat urbanísticament, molt ben connectat amb la ciutat, amb tots els serveis, però potser es podria millorar amb un parell d'instal·lacions. Una primera, un equipament per joves. Germans Sàbat té gent gran, però també té molta gent jove, i crec que en aquests moments caldria un equipament per a ells a l'estil de l'Espai Jove Güell que us en parlava en el vídeo de Can Gibert. I per l'altre, un equipament esportiu, perquè si bé és cert que el seu equipament de referència és Fontejau, tots sabem que Fontejau està utilitzat sobretot per a equips professionals i que per tant la pràctica de l'esport de les persones que no estan federades o jugant a un nivell mig i alt és complicat. Per tant, jo crec que aquestes serien les dues millores a fer a nivell d'equipaments. Tenim pendent també la reforma de la plaça Germans Sàbat, que espero que aviat la podrem veure. També la petita ampliació que requereix la llar de jubilats. Però això són petites actuacions. Jo crec que com a grans equipaments els que falten són el d'esports i el de joves.